Confitats. Confi què? Confitats! Hòstia! Com es deia? Confitats, no? Jo no sé de què esteu parlant. Confitats! Benvinguts a Confitats que no confinats, un programa des de casa perquè no hi ha un altre remei. Soc el Marc i estem, com sempre, amb la Dúnia, amb el Joan Albert i amb el Pau. Vamos! Avui tenim notícies d'actualitat amb el Mike Molina i els seus corresponsals, com sempre, i avui parlarem de Twitter, Farm Simulator, la gent enfadada, les pel·lícules d'Antena 3 i moltíssimes coses més aquí a Confitats. Però abans tinc una pregunta i és la següent. Quin és el vostre menjar preferit? Joan Albert? Hòstia. Clar, aquesta no us l'he dit, bàsicament, perquè me l'acabo de L'estic pensar. tàrtar. Ojo! Ha anat a tope, Mira, m'agradaria consultar una cosa ara que has dit això, ja que jo ahir vaig fer una presentació d'anglès on havia de dir stakeholders, vale? Llavors jo em vaig preguntar, en anglès es diu stickholders, perquè stick amb l'estic tàrtar es diu stick o steak. Llavors és stick tàrtar o steak tàrtar? I jo estic bé, i per tant estic. Jo no parlo imperialista, gràcies. Joder, pues ara m'he quedat sense... No sé, he obert aquest dubte perquè és que ahir no sé si jo vaig pronunciar bé el tema, llavors em va venir això al cap, en plan steak, tal, llavors, bueno. Estic homes. Steak homes. Estic homes. Vale. Dúnia, teu menjar preferit? El Virgínia. Ui. M'encanta Merda el de menjar Virgínia. Que preferit. jo li dic esvergínia. Com? Que jo li dic esvergínia. Esvergínia? És Virgínia. Sí. Tonyina, com tonyina. És Virgínia. Virgínia. Yo. Com la gent que diu feina. És que jo dic feina. Ja m'imagino. No és la gent, som Tarragona. la gent de Tarragona, al sud i tal. I el Pau. I El Pau també diu feina? No sé, l'altre dia el només Gil... per... Sí, només per lligar amb tu, Joan Albert, res més. Primeres cites. Pau, quin és el teu menjar preferit? Sí, el meu menjar preferit és una cosa supercapitalista com són els nuggets. És el que hi ha. Ojo! No. Sí. M'encanten. És una merda, però m'encanten. O sigui, jo aniria a un puto McDonald's a comprar-me una caixa de 20 McNuggets d'aquests. Has vist com es És fan? una merda, I m'ho diu. Sí. Vale. Bueno, com es diu? Trinxen els putos pollets. Sí, però en plan, vinga, Em sap greu, Els de la Mona, Són els de la Mona, els fan els de la Mona. és veritat. Els pollitos aquells. És veritat. Es foten allí i fan pel turmix. Podem ficar, si us plau, abans de començar el programa, com para mayores de 18, pues, programa no... Parental advice, a veure. Jo volia dir una cosa. Sí, que jo, quan encara menjava peix i carn i aquestes coses, m'encantaven els palitos de cangrejo, que també són com la cosa més martosa que existeix, perquè està feta de tota la pirria del mar, saps? Allà, continguda allà. Sí. I me'ls menjava molt feliçment, així que ole el menjava. Però Dúnia, era el menjar preferit, no? El que més odies? Ho dic perquè potser No, que a mi m'encantava. Vale. Què us sembla si passem amb el Confi News? Doncs Som-hi. magnífic. Doncs vinga, entrem a Confi News. Confi News. Hola, sóc Mike Molina, el vostre presentador sexy de les notícies. Avui han passat coses, cada dia passen coses, i estem aquí per explicar-les. Potser aquestes coses que han passat són de fa dies perquè aquest programa és gravat i l'esteu mirant 3 dies després. Però bueno, endavant, Joan Albert, quina notícia ens portes des de Tarragona? No oigo nada. Doncs us porto una notícia avui... Què passa? És que s'ha tallat aquí, estava esperant com a que recuperés. Disculpeu, la connexió de Tarragona. Sí. La noticia diu així. Churros de natación para mantener las distancias en esta terraza en Alemania. L'he vist, ho he vist. Hi ha una foto i és una foto que demostra que jo no sortiré al carrer en 3 mesos, fins que aquesta merda no s'acabi. Sabeu el casquet volador? Sí. Doncs... Hòstia puta, la nova normalitat pinta apassionant, És molt heavy. Aquell senyor alemany, super seriós i quadrat com un Excel, amb un gorro amb xurros de gas dramàtic. Acaben de sortir aquestes típiques classes dels iaios de natació. Vinga, som-hi, nadem, tots amb els xurros, doncs al cap i al bar després. Joder, sí.
Brutal. Però no serveix, o sigui, un apunt, si algú intenta, no serveix per salvar-te a la piscina, perquè, o sigui, el cap queda sota l'aigua i et mors. Que si et poses això al cap potser ho hauries d'intentar. Oh! Buen apunte. No. Vale. Can, cacacany, el caquet de gilipolles. Hòstia puta, tio. Seria divertit que es comencés una guerra, saps? Que tots se'ls traiessin i... bim! A lo 600 ranking, no? Sí. Amb el cap, sí, amb el propi cap. Hauríem de fer una llista de les coses que sorgeixen, no?, degut al confinament, no? En plan, tenim el tio aquell que va fer com el làser, no?, que la cinta aquella, no? Veritat, I ara sí. tenim els xurros. Haurem de seguir aquesta espera. impressionant llista per aviam fins on arribem. Sí, no, i espera't la de coses que sortiran. Sí. Joan Albert, algo més sobre la teva notícia? No, fins aquí, Fins no me l'he aquí. llegit. Passem amb la corresponsal de Roquetes. Hola, Roquetes Girl. Hola, bon dia, bona tarda i bona nit. Avui he trobat una notícia, espera que m'he posat això molt malament i no veig, molt interessant sobre, bueno, òbviament és de 20 minutos, i diu així el titular: multan a la Iglesia de la Lejía en Australia por promover una cura milagrosa contra el coronavirus. Però què vol dir la Iglesia de la Lejía? Que espera que ara t'ho explico. Vale. Es tracta, doncs, de una marca que es fa dir MMS, que promou el suplemento mineral milagroso, que es tracta d'un producte que conté clorito de sodio, una lejía industrial que se utiliza para blanquear papel o limpiar piscinas y es nociva para el consumo. Total, que han volgut administrar aquesta cosa dient en plan, hòstia, que això és la solució contra el coronavirus, ho podeu comprar i us curareu. I, bueno, doncs, els han denunciat i estan intentant retirar del mercat aquest meravellós producte que ara es pot comprar perfectament i veure-te'l i el qual t'assegura que és una cura milagrosa. Per això li han dit la Iglesia de la Lejía. O sigui, tu It's a veus i... Trump. It's a Trump. Bueno, s'acaba el coronavirus. Sí, això és, Sí. no menteixen. No, clar. I el teu patiment i la teva angústia i la teva depressió. I la vida, també, en I la general. vida. Home, realment fas un bé per tu i pels altres, així que endavant, Vull dir, No, clar, aviam, que- aquí mentir no et menteixen, és a dir, és una cura contra el coronavirus. Perquè és veritat, acabar l'acabes. Sí, Acabes això per sí. sempre. Acabes tot, però sí. No, sí. Cura és. Sí. Cura. Sí. Cura. Cura. Amén. Fuck. No, Doncs ja està, fins bona aquí la meva meravellosa notícia. Molt bé. Pau, què ens portes des de Torrelles? Sí, endavant. Jo, com les notícies no les sé buscar, me les invento, vale? Com qui? Bé, les notícies, com no les sé buscar, Sí, me les invento. Sí, però com qui dic? Com qui? Com Com quina algú. gent? Bé, vale. que cabron. Bé, sabeu que els Cayetans, o sigui, al barri de Salamanca surten molts pijos a manifestar-se aquests últims dies en estat d'alarma per anar en contra del govern, no? Doncs bé, els Cayetanos del barri de Salamanca de Madrid creen un moviment popular anomenat Movimiento del Mocasín Acuático o MDMA. Aquest moviment pretén fer performance per visualitzar el descontent d'aquesta població vers la gestió del govern espanyol en la crisi sanitària i per comunistes, bàsicament. Segons diverses fonts de Montjuïc, el seu primer moviment serà ocupar la botiga de Louis Vuitton més propera del barri de Salamanca. Es calcula que hi haurà més de 10.000 persones contractades com a personal de servei domèstic ocupant-lo en representació dels habitants que formen part del moviment. La policia ja ha format un cordó policial per evitar que la gent de classe mitjana o baixa s'apropi al lloc dels fets i facilitant l'entrada als manifestants a la botiga. Es coneixen diverses consignes i crits del moviment com «Esto es un desmadre, lo va a comprar mi padre», «Esto es una barbaridad, mi reloj sí es de verdad» i «Si el gobierno es comunista, mi Maserati pierde pista». Seguirem informant. Moltes gràcies. Moltes gràcies, corresponsal. Hòstia, lo de fons de Montjuïc. Sí, jo m'he quedat allà, ja. M'he quedat allà. Hòstia, però si ha sigut el més dolent que ha dit, pobre. Ha fet xistes bons. Clar, Molt no, bé, per això Sí, dic sí, que m'he quedat sí. amb lo de fons. Brutal, no, m'ha flipat. O sigui, Adopta un peu. Tens una ment de veritat meravellosa. no, brutal. I bruta. Podrida. Podrida, exacte. Bruta i podrida. Bueno, us sembla bé que ens expliqueu cosetes, senyor Confitats?
Em sembla bé. Joan Albert, si vols comentar tu, què tens? Què ens has preparat avui? D'acord, a veure, avui us vinc a fer un resum dels meus 2 dies d'aventura. Jo fa uns dies vaig decidir començar la meva carrera agrícola i iniciar com a latifundista, la meva vida com a latifundista. Llavors vaig iniciar el Farming Simulator, que com que és gratis doncs he començat a jugar. Llavors a Twitter he anat explicant una mica com ha anat el dia a dia, però ara us faig aquí un resum de les coses divertides que han anat passant. Jo després de fer els tutorials i tot això, jo començo amb la meva granja, ja tenia uns hortets, unes coses, i 100.000 euros, cosa que no està malament, Home, per un granger és difícil, també. Per un granger comunista no està gens malament. El que passava és que jo tenia un camp que ja havia de segar, tenia una màquina segadora que... Heu de veure quina màquina és de color groc, perquè vaig dir això. La màquina era la Sega Mega Drive? Bé, no, és segadora només. Bé, vaig segar el blat i em vaig disposar, l'endemà vaig anar a vendre'l. Vaig dir, hòstia, aquí hem de fer negoci perquè ja sabeu que producte de proximitat, s'ha de fer negoci. Total, que vaig agafar el meu tractor, el meu remolc i vaig haver de travessar tota la puta comarca per anar al lloc on em feien millor preu, perquè ojo, aquí són uns rates, tu. I jo he de buscar sempre el millor preu perquè em sortia a compte el tema de comprar coses. Vaig anar per allà, em van donar 7.647 euros. Joder, o sigui, ara ja tens 14.000 euros. Té 14.000? Si havia dit 100.000. 100.000. Havien de 7.000, hòstia. No, que va sobrat. Sí, estic a tope. Jo no sé què fas encara plantant coses. Però espera, que aquí és quan la cosa es comença a caure. Llavors vaig dir, hòstia, aquí jo tinc molta pasta, m'he d'anar a comprar alguna que brilli. Vaig arribar a casa i a través del mapa pots anar directament a la botiga. Dic, vale, vaig directament a la botiga, em feia pal agafar el tractor, va molt lent, no tinc un cotxe. Vaig a la botiga i allí hi havia un munt de productes. La veritat és que el servei en aquest sentit molt bé, tenien moltes coses. I em vaig comprar una màquina per tirar fems, per adobar la terra. Vaig dir, hòstia, aquesta terra de créixer necessito un remolc per adob. Pare de puta mare. I anar fem. Llavors es veu que són molt quisquillosos. Es veu que el fem te l'has de fer tu, que no el pots comprar. És a dir, clar, em vaig trobar que m'havia gastat un pastón en una màquina de repartir fems i no tenia fems. Llavors jo vaig dir, hòstia, potser si compro adob sòlid funciona. Doncs no funciona. De fet, vaig sortir de la botiga, jo ja havia comprat les dues coses i m'ho vaig trobar allí al pàrquing. És a dir, els de la botiga m'ho havien deixat al pàrquing. Clar, jo no tenia, o sigui, era un remolc, no tenia com portar allò a casa. I allí vaig començar a enfadar. És que sembla una història real, És que està guai. Bueno, és que aquí no hi ha humor. Espera. Sembla que t'estigui explicant que realment ha sigut ell qui està plantant. O sigui, vull dir, vaig anar a la tenda, m'ho van deixar al pàrquing, saps? Com ho han deixat al pàrquing? Us creieu? El concepte d'adob sòlid... Sí, és bo que existeix. Pues sí, químic. És un cubo de gel d'adob. No, és com unes pastilletes així. A veure, creem, no? I ara ja sóc un farmer. Total, que arribo, vaig fins a casa, torno amb el tractor, tot això superlent, ja us podeu imaginar, 25 per hora, travessant la comarca de, no sé, una comarca dels Estats Units. Total, que arribo, agafo el remolc, el poso, no sé què, no funciona l'adob. Llavors vaig dir, bueno, doncs venc aquest remolc, no em funciona. Vaig vendre el remolc, ja estava mig arruïnat. Me'n vaig comprar un altre, clar, perquè ja havia comprat l'adob. Bueno, total, va ser, la Maria està rient perquè ja l'he explicat. Vaig carregar per fi l'adob i me'n vaig tornar a casa feliç, però hi ha una cosa que no sabeu i és que en aquesta compra a la botiga també vaig comprar llavors i encara estan allà al pàrquing perquè no sé com portar-les. I per aquest motiu, nens i nenes, el Joan Albert no es prepara les notícies perquè està jugant al Farm Simulator. Sí, estic esperant la manera, espero que ningú m'ho hagi robat. De fet, no sé si hi ha manguis al Farm Simulator. Jo crec que no. Però és una extensió, és un DLC. És DLC manguis. Aquest joc hi ha interacció, és a dir, si jo m'hi introdueixo, hi ha interacció, jo et puc mangar aquestes llavors. Si té multijugador, dius.
Crec que Sí, sí. exacte. És a dir, si jo entro allà, puc trobar-me el Joan Albert i dir-li «Ei, company, jo també estic en aquest joc, què Ei, tal? Com et company, va la no te granja?» digui això i li Crec que robes sí. De directament. fet, hi ha altres grangers fent les seves plantacions de coses legals. Però jo el que vull esperar tenir una mica de marge per agafar la meva segadora i anar a segar camps dels altres. Sí, que no vegin, no? Clar, vull dir, Clar. aviam, els I jocs fer un aquests dibuix. són per generar caos, no? Vull dir, una mica. Dibuixar penis, no? En els seus De moment camps. m'ha portat bé, he anat a la velocitat màxima recomanada amb la ràdio, amb el vent a la cara. Com un antètic motero. Perquè hi ha policia també, és a dir, si sobrepasses els tot límits arreu. de l'autoritat... A tot arreu. I tant. Oh. Home, amb el tractor. No. Amb el Així, tractor. aleshores, tant se val, no?, la fase 1. Vull dir, per què sortir si ja tens tota la teva vida allà? Exacte, Clar. doncs això... Millor que els Sims, eh? Aquí venia jo. Això, brutal. De fet, bueno, se'm va acudir entrar a casa meva, és un drama allò, Clar, Està tot desordenat. O sigui, es nota que és Granjero Simulator, perquè a casa tu... Hi ha una taula... Hi ha coses que no tenen sentit. Una taula de surf, ampolles d'aigua d'aquelles d'oficina, sabeu aquelles que es posen al revés? crec que el teu granjero acaba d'anar al lavabo, eh? S'ha sentit des de l'altre ordinador. S'ha sentit un lavabo. És el que hi ha. Coses tan confinats que és el que hi ha. Què anava a dir? Sí, dir que Granjero busca esposa és com el segon joc, no? Te'l compraràs o què? Home, sí. Vale, no ho dic per Però completar la vida, esposa o saps? esposo, Jo, No, i tant. No, o espòsics. Aquí, el que sigui. Abierto al amor. És post-it. És... el És fòssil. Doncs, bueno, si voleu us explico jo què he portat avui. Endavant. Sí? Bueno, doncs jo avui he portat pel·lícules de dissabte tarda, típiques pel·lícules d'Antena 3, les quals doncs, tothom les fem servir per dormir, no? Llavors, solen haver dos coses per les quals nosaltres fem les siestes els dissabtes o diumenges tardes. La principal són els documentals típics de Televisió Espanyola, que deu ser, no? O sigui, jo crec que és com TV2, no? Els documentals de la 2. Sí. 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 I bueno, són tots del mateix estil. I saber-hi ganar també, veus com Sí, bueno. està també en la mateixa línia. Llavors, tots aquests documentals... Moros i cristianos. Tots aquests documentals solen ser bastant iguals, o sigui, planos lents, animals sense fer res realment, i una veu greu que diu «El macho cabrío monta la hembra para marcar territorio sobre los demás machos». Sempre és algo així semblant. Però la segona forma és la que us vinc a parlar avui, que són les pel·lícules d'Antena 3. Llavors, us he preparat un petit joc, però abans us diré un resumet i uns quants títols de típiques pel·lícules d'Antena 3. Llavors, primer, us diré una anècdota, una cosa graciosa que m'ha fet gràcia que molta gent no sabrà, que és per què 100 pel·lícules tan dolentes Antena 3, que és una televisió gran, les emet. Per què? Doncs és molt fàcil. Això és perquè quan firmen un contracte amb una productora o amb una distribuïdora, no sé què, tal, per firmar, o sigui, firmen els drets per poder treure una pel·lícula. Per exemple, Antena 3 vol treure Spider-Man el diumenge per la nit, pel·liculón, estreno, tal. Vale, doncs què passa? Firmen un contracte que, si volen treure la pel·lícula Spider-Man, han de treure un seguit de pel·lícules dolentes durant l'any o durant el mes. Què passa? Doncs que les foten als migdies on tothom es fot la becaina. I per això són... Sí, és el que hi ha. Si vols treure Spider-Man... És com el colmo de ser actriu o actor, no? En plan, Sí. mira, la teva pel·li dolenta la comprem per poder tenir Spider-Man. Clar, venen en pack, o sigui, és en pack, són 6 pel·lícules males, que són... 6 pel·lícules males per una buena. Sí, que són les següents, que us diré... us diré títols. Solen ser de secuestros, venganza, madres divorciades, vecinos o pel·lícules superromàntiques d'aquestes enganxoses de oh, mi amor platónico. Llavors, us poso un exemple d'una història que m'he inventat així ràpida. Una nova família arriba a un petit barri dels Estats Units, de Manhattan, un barri molt familiar, molt xulo, ¿vale? Una família d'un home, una dona i 2 nenes petites de 7 i 10 anys. Total, arriben en el vecindario i coneixen a la veïna, una veïna molt maca que porta un pastís. Os he hecho una tarta de bienvenida. La típica tarta de bienvenida. De manzana. Sí. Exacto, Sí. la tarta de manzana. Perfecte. Muchas gracias, de verdad, gracias por lo vender. Cuando quieras estás invitada. Vale, fins aquí tot bé, però la veïna aquesta és una filla de puta.
Per què? Doncs perquè vol fer que la prota, que és la dona, es torni boja i el marit digui ui, està boja, la deixo i me'n vaig amb la veïna, que és el que vol fer la veïna perquè la veïna s'ha enamorat de l'home. Llavors, què comença a fer? Comença a fer coses random, la veïna, perquè la dona digui hòstia, què està passant, em vol fer la putada, i clar, el marit veu que s'està tornant loca i la deixa per la veïna. Això és com la típica pel·lícula d'Antena 3 de tarda, sol ser així. I també us porto uns quants títols inventats que solen ser així. La casa en el lago, Obsesión al amanecer, Los vecinos siniestros, Secuestro a medianoche, La traición familiar. Solen ser tipus de títols així. I us he preparat un petit joc que m'heu d'ajudar, que és quin és el títol de la vostra pel·lícula. Vale? Llavors, m'heu de dir la primera lletra del vostre nom i el mes. Llavors, Dunia, D, que és família, i... Bueno, primer us llegeixo unes quantes el que posa, que és angústia, la casa, embarazada, família, madre, obsesión, psicopatía, la hija, asesino, i després l'altra part, que són els mesos, misterio, fatal, obsesivo, en el bosque, en el amanecer del pasador. Llavors, Dunia, D, família, és de juny. Soc de juny, sí. Família del pasado. No està mal. Família... Sí, la teva pasado. Família del pasado. Acá, abuelos. Próximamente en Antena 3. Volvemos en 6 minutos. Los abuelos. Bueno, bon títol, no està mal. Joan Albert. Jo soc Jota. de l'agost. Vale, que és número... El millor mes. 8. Doncs series Secuestro Desesperado. Mama. Secuestro Desesperado. Próximamente en Antena 3. És el meu, No està mal. És el que faig jo sovint. I Pau, ets d'abril? No, març. Març. Ferran. Vale. Març. És Piscis. Com? No ho oblidem. Que és Piscis, no ho oblidem. Es El hombre obsesivo. Próximamente en Antena 3. You, no? You. De Netflix? Sí, exacte, però és la versió La de versió espanyola. poc pressupost a Antena 3. Home, Jo De Torrevieja, seria... saps? Jo seria Divorcio Enfermizo. Vale. Podeu trobar aquesta foto, és d'un Twitter que es diu Daniel GPFU i et surt com una espècie de què pel·lícula de sábado por la tarde d'Antena 3 eres, i et surt primera lletra el nom, mes de naixement, i allà pots veure quina pel·lícula ets. I fins aquí la meva part de que us volia explicar. Jo he de dir que aquestes coses, o sigui, tinc una facilitat molt fàcil, o sigui, per això és una facilitat, no?, d'enganxar, és que, clar, d'enganxar-me a pel·lícules, per molt merdes que siguin, vale? Llavors, a mi sempre m'ha passat que jo sempre m'agrada molt tenir la tele de fons, malgastar electricitat, bàsicament, a la vida. I no li faig cas, però els dies aquests que es podia quedar, saps, i quedaves per les tardes amb gent i podies fer coses, doncs abans de maquillar-me i tot això em posava les pel·lis aquestes i m'hi enganxava. I és que no podia sortir de casa perquè era en plan, vull saber el puto final d'aquesta pel·li, què cony li passa a la Ja, veïna això és amb el la que passa. mare i Bueno. m'hi A enganxo. tot això, m'he oblidat l'última I amb els cosa, documentals també. que tenia una pregunta per vosaltres, que és quina és la pitjor pel·lícula que heu vist, sigui d'Antena 3 per la tarda o qualsevol al cine o alguna cosa? Pau, la tens? La pitjor pel·lícula... Hi ha una pel·lícula que era espanyola, o bueno, que es diu Señor dame paciencia. Ni idea. Perquè, horrible, és el López parlant castellà i que se li mor com la mare i té fills molt estranys, un hippie, un no sé què. Sí. Lamentable, idea. però la cosa més lamentable de la història, O I a mi sigui, em va agradar. lamentable. Ni idea No, quina és. Una urna que li comença a parlar i és la Rosy de Palma. Vull dir, a mi em passa això i em suïcido, de debò. Vull dir, Joder. horrible. Horrible. Però jo encara en tinc una de pitjor, que a part tenia com molta fe perquè surt hasta l'Andreu Buenafuente, vull dir, tenia com molt bona, no sé, com es diu això, cartellera, no? Cartellera. I és que no recordo com es diu, però tracta sobre com una mena de poblat que estan està com ambientada en una època futurista o alguna cosa així, vale? Llavors hi ha el poblat que és pobre i llavors hi ha com un edifici que és el ric i llavors els pobres intenten arribar a l'edifici que és ric i es manifesten. O sigui, horrorosa. És que m'explotava el cap de l'avorriment. O sigui, li vaig dir al Martí, marxem del cine, o sigui, és que no l'estic aguantant. O sigui, mai m'havia passat això amb una pel·li. I després aquestes de
de risses de Scary Movie i d'aquestes coses, com es diuen? Sí, Scary Movie. Però aquestes són dolentes, però són gracioses. Scary Movie és guai. La que no m'agrada és aquestes que fan de simulacions de pel·lis estrangeres, que tampoc sé com es diuen, però també que simulen com... Oh, no, Scary Movie és guai. Però Scary Movie són com paròdies de pel·lícules tal. Bueno, doncs n'hi ha unes que, lamentables, o sigui, lamentables, que simulaven Crepúsculo i tot això. Avatar. Avatar és una puta merda. Endavant. I la polèmica, no esteu preparats per aquesta discussió. Avatar és una puta merda, perquè per veure Pocahontas ja miro Pocahontas. Sí, també. Tinc el Disney Plus, miro Pocahontas. Com Pocahontas i un pitufo han tingut uns fills, no? Sí. Sí, està una mica sobrevalorada. Jo només l'he vista un cop perquè no... O sigui, amb un cop em vaig tenir suficient. La volia veure, en plan Avatar, vale, però... Vinga, va. No, sí, en 3D és molt maco, Montserrat també és molt maco, però no és una pel·li, per tant... Clar. Anem malament de temps. Vinga, va. Pau, què ens portes avui? Amb la meva secció, Sí. Hòstia. Vale. Vaig demanar per Instagram què era el que la gent li enfadava, d'acord? I el que em van contestar ho he transformat en cançons de post-punk. He agafat el baix... Sí, he agafat el baix per fer una base de post-punk, que seria així tota l'estona, d'acord? Molt bé, no la primera res, és... però sí. No? No s'escolta el... Ara. Sí. Bé, la primera es diu la impuntualitat de la gent. Tu ets un impuntual, et fa ser un subnormal. Tu ets un impuntual, deixa de ser-ho, prendràs mal. Vale, aquesta és la primera, d'acord? La segona és quan ens van dir, quan la gent et menteix a la cara, quan ja saps la veritat. Fa així. El mateix. Quan la gent et menteix a la cara, quan ja saps tota la veritat, pots acabar esparracat. No siguis un aixelebrat, fill de puta! Quan fa el A... Digues la veritat. Quan fa el A, se li talla. Bé. Jo he vist una de la Su. La següent és les preguntes innecessàries. Oh, sí, odi. Pregunta'm el que vulguis per que tingui sentit. No em preguntis res que sigui petit. Prou preguntes innecessàries o et menjaràs merdes incendiàries. D'acord? Bé. L'altre és oblidar de buscar les ulleres abans de treure'm les lentilles. No me l'he currat. Vull dir, va així. Oblidar de buscar les ulleres. Oblidar de buscar les ulleres abans de treure'm les putes lentilles. Quina putada! Bé, i l'última, ja per acabar, perquè m'estic deixant la puta gola, és, o sigui, van contestar, jo us vaig preguntar, què us treu de polleguera? I em van contestar, tu! Tu em treus de polleguera! Puto cabró a la foguera! El que més em costa inventar-me una resposta! Cabró! Bé. I fins aquí i ja estaria. Moltes gràcies. Joder. Impressionant. Impressionant. Sí. Res més a dir. M'estan trucant del Canet Rock. Em volen fitxar. Només a tu aquest any, Sol. Sí, mentre no sigui la Colau, jo endavant. Dúnia, va, que no tenim temps. Què ens has portat avui? Sí, és que ara em sento una mica petita després d'aquesta gran actuació, ja que la meva... Bueno, el que us he portat no és tan gran, no he tingut tant temps per currar-me una cosa tan espectacular. Bàsicament vull parlar de Twitter. Twitter. La meravellosa aplicació de Twitter. Jo aquesta aplicació la conec, òbviament, de fa molts anys, molt de temps, però mai li havia trobat el sentit, mai havia acabat d'entendre com funcionava. Llavors la tenia una miqueta abandonada, jo tenia una compte, però la tenia abandonada, cosa no havia fet mai cap tuit ni res, i em dedicava simplement a mirar la tele, buscar els tuits, o sigui, els hashtags aquests virals, i enriure-me'n del que ficava la gent, vale? Ja està, mera espectadora de Twitter. Què passa? Que a través d'aquest meravellós programa que fem i el Joan Albert, que ha decidit prendre, diguem, el transcurs del nostre Twitter, que podeu seguir perquè és divertidíssim, vaig dir
i decidí tornar-me a obrir el meu Twitter i quantes vegades que dic Twitter, quina meravella de paraula és Twitter, doncs vaig decidir tornar-lo a obrir i dir, ostres, jo vull interaccionar amb això i vull com començar a, no sé, a prendre pes en aquesta aplicació i descobrir com funciona. No rebo cap mena d'interacció, ningú em fa cas. Jo intento comentar al nostre Twitter de Confitats i ni allà rebo comentaris, simplement rebo likes, no passa res. Em sento una mica abandonada, però jo no defalleixo. I avui estic contenta perquè he obert el meu primer fil, he descobert això d'obrir fils, bueno, que bàsicament és comentar-te tu mateix en solitari. Bueno. Sí, he rebut un like que és de Confitats, perquè és l'única persona que em fa cas. I te l'has donat tu mateix, no? No, jo no m'he donat like. Però sí que he intentat llançar una pregunta a una persona que avui m'han fet descobrir, que és el Marc Serrats. Sí, això, sí. El Marc Serrat. Sí, una persona molt gran, de la qual m'han passat un vídeo i he sentit alguna de Jar Jar i en plan, ui, aviam si aquest bon home serà fan de Star Wars i o Jar Jar Binks. I jo li he llançat la pregunta de si preferia Darth Vader o Jar Jar Binks. Ell m'ha dit, la seva resposta ha sigut que Star Wars és una pel·lícula que està sobrevalorada, però que Jar Jar Binks ha sempre, diguem, creat molta polèmica, llavors que se l'ha de tenir en ment i importància a aquest personatge. Llavors, doncs, jo ja satisfeta de la meva, diguem, vivència a Twitter, no sé si seguiré, de moment ho deixo aquí. Però ha dit que és sobrevalorada. Sí, això ha dit. Oh, mama. Molt bé. Sí, el cor del Pau ha fet una miqueta Del Joan Albert no, No, el Joan Albert no, perquè no sé jo si el Joan Albert era fan d'aquest noi. Jo sé que el Pau sí. No, dic de Star Wars. Exacte, per això ho deia. No, però si et contesta... O sigui, ell diu... Si ell critica la saga i diu que un personatge que pels que són fans de la saga és una merda, per ell és un personatge que li agrada, que està bé, vull dir, la lògica és allà, no? Vull dir, ja no cal entrar-hi. Bàsicament, sí. Sí, a mi realment el que m'ha fet feliç és que algú em comentés, així de claus ho dic. Es poden cagar en tus muertos, però bueno, oye, m'han comentat, saps? Està bé. Sí. Tu muertos! Que trist. Bueno, mira. Però això és fàcil, és més fàcil, Tu posa a Twitter, Interstellar és una puta merda. Buah. I la següent, Érase una vez en Hollywood és una puta merda. La La Land és un peliculón. La La Land és un peliculón. I llavors ja... La La Land. Jo vull... Oye, està bé. Bueno, s'ha acabat el temps del programa, Dúnia. Moltes gràcies per haver-nos explicat les teves aventures a Twitter. Gràcies, Joan Albert, per haver-nos explicat les teves aventures a Fan Simulator. Gràcies, Pau, per això. I... Així que moltíssimes gràcies si heu arribat fins aquí. Us deixem, com sempre, a Twitter i a l'Instagram a la descripció, que és Confitats TV, i a Twitter Confitats. Us podeu subscriure, que és totalment gratuït. I cada dimarts, cada dijous i cada dissabte a 9:15 teniu nou programa. Què vas a dir, Pau? Vale. Vale. Doncs moltíssimes gràcies, ens veiem dissabte amb moltes sorpreses. Fins dissabte! Adéu!